El 1979 es va constituir Rocaguinarda com a cooperativa de consum amb la finalitat d'apropar la cultura i les seves diferents manifestacions al barri i facilitar l'accés a les persones sòcies als productes culturals, especialment als llibres. L'any següent va obrir les seves portes la llibreria i local social al carrer Xiprer número 13. En el decurs del temps es va incorporar al mateix espai una secció de productes ecològics i cooperatius de consum alimentari i de neteja. Finalment, l'any 2006, amb la creació de Rocaguinarda, es va promoure el consum agroalimentari, amb la relació directa amb els productors, mitjançant la cistella setmanal autogestionada pel grup. L'any 2017 vam signar un acord d'intercooperació amb Som Energia i el nostre local s'ubica un punt d'informació de Som. Ara ens hem proposat donar un pas més enllà i treballar activament per la sobirania energètica amb la creació de la secció energètica de Rocaguinarda. Volem crear una comunitat energètica local al barri del Guinardó, a la ciutat de Barcelona, idealment situant les plaques fotovoltaiques a la coberta del casal de joves de Girapells, que es troba a menys de 500 metres de la seu social de la cooperativa Rocaguinarda. La intenció és poder oferir energia renovable als veïns i les veïnes del barri. La comunitat energètica local té un impacte directe ambiental, que és la reducció d'emissions a nivell de generació d'energia, i ens volem centrar també en l'impacte social que aquestes comunitats poden generar. Volem posar en pràctica un sistema de governança equitatiu, paritari, inclusiu, transparent i eficient, i d'aquesta manera volem fer una especial crida i acompanyament a les famílies que es troben en situacions de vulnerabilitat energètica, oferint el treball d'un agent energètic que assessorarà en l'optimització de les factures energètiques i la gestió energètica eficient de les llars. D'aquesta manera oferirem una alternativa als valors i a les pràctiques oligopolístiques del mercat actual. A Barcelona són més de 14.000 les persones sòcies de Som Energia. Des del grup local de Barcelona de Som Energia estem impulsant la creació d'una cooperativa pel desenvolupament d'una comunitat energètica local en l'àmbit de Barcelona, mitjançant múltiples instal·lacions fotovoltaiques repartides per tota la ciutat. Ho volem fer de la mà d'altres entitats que configuren el teixit associatiu de diferents barris, així com d'altres organitzacions de l'economia social i solidària. Per això encetem aquest primer projecte de la mà de la cooperativa Rocaguinarda i també de la cooperativa Azimut 360. Aquest és l'esquema del funcionament de la planta fotovoltaica. Azimut 360 és el soci tecnològic de la comunitat. Juntes fem comunitat.